Hola a tots i a totes, com esteu? Esperem que estigueu molt bé. Avui episodi... És que no anava a dir especial, però és que especial no. Últim de Can Barraca. Últim d'aquesta temporada de Can Barraca. És molt trist, però... Bueno, és trist però no tant, perquè tenim la sort de tenir una super convidada avui aquí, que és la nostra estimadíssima Maria Morera! Hola. Maria, com estàs? Molt bé. Ja ho veieu, és l'últim capítol i serà molt especial avui perquè tenim la Maria Morera. La coneixeu ben bé, però ens agradaria parlar amb ella una mica avui i conèixer-la encara més bé. Res. Dèiem de començar que ens expliquessis si haguessis de fer una pel·lícula de la teva vida una mica com els orígens de la Maria Morera. Maria Morera Origins. Pues no sé, la veritat. Una pel·lícula de la meva vida començaria amb la meva mare, òbviament. Sí. Molt bé. Que és referent per mi i és una persona superespecial. I res, després vindria... El teu pare? Quins personatges més hi haurien? Mira, podríem enfocar l'entrevista així, no? Sí. Fem una pel·lícula de cada Per una exemple. La de meva les mare... Comença amb la teva mare. Sí, el meu germà. Però a nivell biològic això no va lligat. O sigui, comença per la teva mare perquè a nivell biològic surts d'allà, Clar. però el teu germà apareix més tard. Sí, però no gaire més tard. Clar, potser primer pare, no? Fes de... Bueno, el meu pare, evidentment. Vale. De guionista. El meu germà, que també és una persona molt important, i m'ha ensenyat molt, molt i molt. Molt. I després, doncs, la família que trio jo, no? Que són els meus amics i... I quina relació Que tens maco. amb cada un d'aquests? Dels amics. De tota la meva família. No, vull dir, per en un. aquesta pel·lícula veiem la teva mare, una presentació de la teva família i una mica com la relació dels teus amics, no? Quina és la teva primera colla d'amics que vas fer, per exemple? Buah, la meva primera colla d'amics. Doncs els amics del col·le i els amics de l'institut, que són amigues que ara ja no... O sigui, tinc relació, però tampoc tinc com... T'hi veus poc, no? M'hi veig poc, perquè jo soc d'un poble, jo soc de Begur, però ara estic visquent a Barcelona. Ara mateix, que dius que estàs visquent a Barcelona, amb qui vius? Visc amb 3 nois, Mm? que Qui amb són qui? molt macos. Visc amb Martí Múrcia. Sí, el tindrem aquí, passarà per Can Barraca al final, m'ho va dir. a l'últim capítol. En Sanyes. Hòstia, aquest també ve, crec. Aquest és el que fa màgia... Sí. Sí. Reivindicativa o Sí, alguna sí. cosa Sí, així. ara ha fet ha fet d'assistent de màgia d'una obra que es diu L'il·lusionista. Vale. Perquè segurament no sé Bueno, el Sí, tindrem sí. aquí, en parlem amb ell quan hi sigui. ja parlarem. I qui més? Però un moment, Sanyes és un nom artístic o Sanyes Sí, és nom No, artístic. però crec que és el seu cognom. Sí. Sí. Vale. Com es Perquè- diu? És que avui ens hem No ho sé, informat. però crec que no li agrada dir el seu nom, però crec que és el cognom. Bueno, però ja en parlarem després. Bueno. I l'Adrià Salazar. I l'Adrià Salazar. I què tal la convivència? O sigui, era el Bé. primer cop que t'independitzaves, Sí, suposo, no? sí, però molt bé, estic molt contenta. Perquè... Digues. No, em fa pena perquè ara en Martí marxa, però... És veritat, en Martí ens marxarà... En Martí Martí marxa, un dels Múrcia. seus companys de pis Sí. marxa. Però i per què? Perquè hi ha mal rotllo o alguna cosa? No, perquè, bàsicament li és més fàcil viure a Terrassa i Però que marxa fort. per Però aquí. és- Us està traint el vostre amic? No, home, no ens està Vale, traient, vale. és un I tema no li fareu una de... sorpreseta així de... Doncs no ho sé, ho hem estat pensant, però... Li fem una festa sorpresa avui, ara que no hi és. Li fem una festa sorpresa. Jo he sentit però que el vostre pis d'aquest de... Es diu Can Barraca, no? Can Barraca, Can Barraca. sí. Sí, és Que com hi ve... es va com crear el nom així. Hi ve així gent, tipus, he sentit que ve sempre molt un que es diu León, després també un que es diu Sí, Ton. León Martínez, Anton. sí. Anton aquest... qui és? El tindrem aquí, de Vieira. fet. Ton? Vieira. Vindrà... És un nom com no és gaire català, de Ton, o sí? Seria Tom. Crec que és moreno. Crec que és un... Sí, és moreno. moreno. No, és veritat que no hi ha molts tons ara. No, jo no sé... No, De què em penseu del nom de Ton? A mi no. a mi A mi m'agrada. també Ton A mi m'agrada. m'agrada molt. Millor Ton que Tom. Bueno, ja, a mi és en guai, Ton sí, m'agrada millor Ton que molt. Tom. A Jo crec més. que és original, quan és original. A ja mi en està Ton m'agrada molt, també. A mi m'agrada Bueno, molt. en tot cas molt. parlem amb ell, Va, si ja agrada el parlarem nom amb ell quan el més tinguem tard. amb ell. Res, Maria, jo crec que amb tu podem parlar de moltes coses, però especialment d'interpretació. Has estat una de les actrius, m'atreviria a dir, més importants d'aquest país, almenys en els últims temps. Almenys Vas l'any estar, almenys l'any passat, perquè vas guanyar el Premi Gaudí a millor actriu, Sí que ho vaig i per veure, això has això. portat a Can Barraca, al teu pis, també uns vinets, m'han dit. Sí. Parlant de vins. Jo m'estranya... Jo volia preguntar-te com és que al final nosaltres també vam veure des de casa
el teu premi als Gaudí, vas mencionar, perquè ara parlam de la teva gent important, família, amics, vas mencionar tota la família, però els amics no vas dir res. Els teus companys no els vas mencionar. Aquests que comentaves... No, o sigui, aquests amics, o sigui, evidentment comença amb l'institut i tal, però els meus amics són doncs, els meus companys de pis, les persones amb qui convisc quasi cada dia. I com és que no els vas mencionar al discurs de... Per què no els vaig mencionar? Sí. No estava entenent. Vale, bueno, perquè a mi em posava molt nerviosa aquella senyora que estava allà amb el DJ, jo vaig pensar com em fiquin el DJ, jo em poso a plorar aquí mateix. Llavors, o sigui, al meu cap no cabia la possibilitat d'allargar-me. Però no creus que vas fer una puta... O sigui, vas fer mal als teus companys de... No sé, jo no... Perquè no soc company de pis teu, hauríem de preguntar només. Bueno, de fet vindran, o sigui, després els hi preguntarem. Sí, jo no sé si els hi vaig fer mal, però sí que és veritat que si hagués de dir a totes les persones... O sigui, jo crec que quan vaig dir família i amics, si no us sentiu identificats, és per alguna cosa. Bona resposta. Bona resposta, però a mi em sona... A mi em van explicar que un dels teus companys, ara no recordo qui era, crec que el Mac aquell, però t'havia ajudat amb el tema del discurs i tot això, i que t'havia dit l'última frase, i dedicar aquest premi a totes les llibertats, o alguna cosa així em sona, I era més que res això. Sí, jo recordo també el perquè potser li sap greu, no sé. Que no sé si tens parella, però tampoc vas dir res en cap moment. Vull dir... No vas dir res de la parella. És veritat, jo em sonava que sí que estaves amb un noi. No, jo també per això ho dèiem, que et va acompanyar o alguna cosa. Biel, es deia Biel? Biel Rossell... No. Sí, bueno, jo sí, crec que sí. A mi m'agradaria comentar-ho, això, perquè jo vaig... Et vas portar malament, vaig lluitar molt, però molt, perquè ell hi fos i ho vaig aconseguir. O sigui, no vaig dir el seu nom al discurs, però hagués preferit 1000 vegades abans que hagués vingut ell que altres persones i tot i que no digués el seu nom, ell sap perfectament que vaig lluitar fins l'últim moment perquè jo volia que estigués en aquell moment. No, res, suposo que és una... Era tall de comentari, ja està, t'hem resolt cap Em sona que potser vas lluitar, però ell va guanyar un sorteig i va poder anar... És veritat que no recordo. Quin tipus de lluita... Jo he de dir... Quin tipus de lluita vas... M'agradaria parlar. Sí, perdoneu. Jo he de dir que hi havia diverses persones que volien venir. La meva mare, evidentment... Un parell de companys de pis. La meva mare, evidentment, havia de venir i jo volia que estigués al meu costat, a la taula, com a primer acompanyant, i a mi no em van donar cap més entrada. Jo volia que vingués el meu pare i el meu germà, evidentment, i la meva parella, en Biel Castro. És allò que li va tocar a la teva parella a les entrades. Exacte, es van alinear els astres i bueno... Quina sort, no? No falta que... O sigui, ho estem dient... Sí, no, era tall de comentari, o sigui, nosaltres ens és igual. Jo us responc, Jo crec que pot ser més... No, però una cosa. Ara... Parlem de... Exacte. Però sí que vas mencionar, jo recordo quan vaig veure el discurs que vas fer, va haver un moment molt bonic que vas mencionar el teu germà, que li vas dir un dia tu guanyaràs el premi a la millor banda sonora. A la millor banda sonora. El teu germà es vol dedicar a això? Bueno, el meu germà, la música l'ha ajudat en molts moments de la seva vida i ara, des d'aquí, m'agradaria molt dir-li que no ho deixi i que segueixi perquè potser no com a professió, però jo sé que ell, la música és l'únic que realment... O sigui, és una cosa que l'ajuda terapèuticament i que l'ajuda també a seguir endavant. Llavors, des d'aquí, això. Com es diu el teu germà? Gerard Morera. Perdona, I això ho vaig dir perquè crec que és... O sigui, jo crec que a ell també li feia molta il·lusió que jo digués una cosa sobre ell i crec que pot aconseguir-ho. No, s'ha de dir, fora bromes, que el teu discurs no va ser el típic discurs que... No, va estar bé. Sí, va estar molt bé. Gràcies. Va ser un discurs que es va entendre, curt, ras i amb un missatge molt clar. Sisplau, del que parlava, Maria Morera Origins, com vas començar? Tu vas començar una mica com per casualitat, perquè vam agafar una pel·lícula que es diu La vida sense la Sarmat, que recordo que... Pot ser que no ens presentés cap més noia, o...
Eres l'única que es va Eres l'única que t'havia presentat. Sí, no? Sí? A mi em sonava que el càsting de Via sense Salamat havia molta gent. Va ser per descart alguna cosa, em sembla. No, poder sí que s'havia presentat més gent. Crec que s'havia presentat una altra noia, però era crec que tenia 26 anys i li van dir que no colava. Bueno, a mi m'agradaria explicar una mica això, no? Perquè potser hi ha un petit malentès, no? Ei, que està tot bé, o sigui, enteneu-me. Però, no. Va haver-hi molta gent, al final la Laura Jou feia molt de temps, la directora feia molt de temps que ja tenia un estudi i va fer prova a molta gent d'aquell estudi, és a dir, no només hi havia persones que venien d'altres llocs, sinó que també tota la gent de l'estudi, és a dir, es van presentar moltes noies i a mi em va arribar un càsting doncs per casualitat i mira. I com va ser el càsting aquest? Era el primer càsting que feies? Sí, era, bueno, molt, o sigui, rutinari, va ser molt divertit perquè no va ser un càsting molt habitual en el sentit que primer et feien una entrevista, et deien... Bueno, en Martí us ho podrà explicar perquè que bé, però... Com van aquests tipus? O sigui, no és el típic que tu poses les mans per fils i action? No, és a dir, jo vaig entrar i recordo que els hi vaig dir perquè vaig dir, estic molt nerviosa i em van dir, no et preocupis, i o sigui, érem dos nois molt joves que al final doncs et transmeten una confiança i res, van fer 4 preguntes que jo vaig mentir d'una manera que no sabeu, perquè van preguntar quina és la teva música preferida i vaig començar. Bon Iver. No, vaig començar. Em sembla que en Martí va dir Metallica. Metallica. Bueno. Quan has escoltat tu Metallica, tia? De totes maneres, hauríem d'anar, que se'ns està tirant el temps a sobre, ja portem una hora pràcticament d'entrevista a la Maria. Per acabar, una cosa que sempre solem preguntar als nostres convidats, que és ara mateix què tens en ment, què estàs fent i què t'agradaria fer més endavant? Doncs ara estic estudiant a la Jou, estic fent Humanitats a la Pompeu i res, de moment doncs, o sigui, seguim fent càstings i amb moltes ganes de treballar, però també amb moltes ganes de continuar fent el que estic fent, que m'anima i m'agrada. Van dir que hi ha coses sobre la taula, cosetes, no? Podeu? No, de moment no. No hi ha res sobre la taula. Molt bé. Com sou els actors i actrius, No us agrada dir res, ni una pista. Sí, sou així de reservats. Ostres, de veritat, No hi ha res, Si hi hagués, us ho diria. Sí, De totes maneres, gràcies, Maria, ha estat un plaer tenir-te aquí. Mil gràcies i ens veiem la setmana que ve amb un nou podcast. Que vagi bé. Adéu, merci. Adéu. Bona nit, Can Barraca. Barraqueros, estem aquí un nou dia, una nova setmana, un nou any, un nou mes i res, estem ja al programa especial, és l'últim però no per això serà el pitjor, serà el millor de fet i avui tenim un convidat molt especial que és en Sanyes Mac, no sé si el coneixeu. A veure, no és molt conegut però nosaltres teníem moltes ganes de portar-lo perquè creiem que és un noi que ens pot explicar moltes coses i res, bueno, sí, com et presenta't una mica. Bueno, d'entrada, com estic, no? Bé. Com estàs? Bé. No, bé. Hosti, presentar-me una mica, no sé gaire què dir-te, què vols que t'expliqui? Que jo crec que jo molts cops t'he vist per les xarxes i crec que et costa parlar, o sigui... O et costa parlar o, fins i tot, diria més, a vegades... No, sí, digues. No, sí, que és això, que et costa com expressar, ets tímid, et veu tímid, 0 notes, o sigui, crec que la teva faceta de notes és molt limitada i jo crec que tu hauries d'expressar-te una mica més i parlar més, perquè crec que tens coses molt interessants a dir però molts cops te les calles. Però, perdoneu, és que acabo d'arribar aquí, no acabo d'entendre... No, res. Posar una mica en context. Sí, posem-lo una... Sí, qui ets? Et fas dir Sanyes? No, sí, això és... No, és el meu cognom, sí. És el teu cognom? És el teu cognom. Sí. Vale. I Mac és el teu segon cognom? No, Mac ve de màgia, vull dir... Sanyes és un... No, sí, crec que el nostre convidat d'avui mereix una introducció, contextualitzem una mica aquí qui hem portat avui aquí a Can Barraca. Sanyes és un jove mag, creador de contingut i comunicador de Garrotxa i que avui doncs hem cedit aquest espai perquè vingui i res, que estem molt contents que hagis vingut aquí. Sí, jo també estic content. A mi hi ha alguna cosa que et volia preguntar i és que
per què un jove de la nostra edat es dedica a la màgia? O sigui, no el per què, sinó com no és algo, diguem, molt habitual. Vull dir, en quin moment tu et comences a interessar per la màgia? Jo crec que sí, potser això vosaltres el no està al món de la màgia així no ho veieu, però hi ha com una gran... Crec que Catalunya és potser dels països amb més... Si Catalunya fos un país, és dels llocs amb més cantera, jo crec, de màgia. Hi ha molts de nens des de 12 fins a 14, bueno, 16 anys. Digue'm en dos. Aficionats, hòstia, n'hi ha molts. No, que coneguis tu, no, dic cantera de nens, no, o sigui, ja crec que hi ha molta afició. Al final molta gent també em trobo de gent que diu, hòstia, jo m'havia agradat molt la màgia de petit. Jo crec que sí que... A mi mateix, un servidor. És veritat, en Tiri t'havia arribat a fer màgia. I per què creus que no té... I per què creus que no té aquesta repercussió que tenen altres arts? Perquè, a veure, es pot considerar un art? És a dir, jo aquest dilema el tinc, Sí, clar que es pot considerar un art. La màgia no és un art, la màgia és... És una branca del teatre. Jo diria que és un passatemps, o sigui, és com una exhibició, una mica exhibició, mira què sé fer, nen. No, res, digue'm. Jo diria que és això, parlant de màgia, ens podria fer un truc de màgia. Hòstia, ara m'enganxeu, no tinc res preparat. No tens res a fer. No tenia res preparat. Però tu com conceps la màgia? Per tu no és un art, la màgia? Sí, jo, de fet, crec que és la meva manera d'expressar-me i moltes coses que he tingut jo crec a dir sempre ho he intentat fer des de la màgia, en el sentit de que, bueno, doncs a nivell artístic em surten coses a través de l'il·lusionisme i jo crec que sí que, i de fet penso que hi ha una, o sigui, queda camí a recórrer, crec que la màgia dona per més del que s'està donant, en el sentit de que crec que es poden fer coses més originals. Si més no, es pot combinar amb altres coses que no s'està fent i crec que és una mica el camí, i crec que ja és el que m'agrada fer a mi. De fet, amb un espectacle que és el Black Block, de fet tu crec que l'has vist, sí, tu l'has vist, tu l'has vist dues vegades, hi ha una part, bueno, jo crec que és d'això que em sento més identificat, que és, per exemple, amb un truc de màgia que es diu la història de l'immigrant, és doncs explicar una història a través d'una baralla de cartes, d'un noi que es diu Khalid, que arriba des de Líbia aquí a través d'una patera i tot això, aquesta història l'explico doncs, amb una càmera de prop i amb les cartes i crec que és com és la manera en què jo puc expressar les meves, bueno, no sé, les meves inquietuds. Què és el que t'inquieta? Què és el que més t'agrada expressar? Molt bona pregunta, Toni. Jo sempre m'ha agradat, bueno, vaig arribar a un punt cap als 14 anys quan va ser coincident quan vaig fer la pàgina web que em va quedar com molt el nom de màgia reivindicativa. Jo vaig proposar aquest nom i es va quedar, de fet si busqueu a internet surt Sanyesmac, la màgia reivindicativa i ja va ser el moment també que estava fent l'espectacle aquest Black Block, que és un espectacle 100% màgia reivindicativa i va enganxar molt el moment tipus del 2017, de moltes coses a reivindicar. El 2017 què és? L'1 d'octubre? Sí, 1 d'octubre, tot el tema de... Vale. Sí, I sempre he entès com la màgia que també pot servir com per expressar i reivindicar més enllà de la il·lusió pròpia, no? A mi m'agradaria, a part de tot això de la màgia, és a dir, jo et conec per TikTok. Sí? Sí, jo et vaig conèixer per TikTok. Fa temps que no penjo TikToks, però... Sí, perquè no tornes, no tornes. Sí, és veritat. Feies uns trucs amb el teu germà de... Sí. Al final, jo això ho he parlat moltes vegades, és una cosa de que jo crec que l'està passant d'acabar i ell era en un context de pandèmia en què estàvem a casa, tenia temps per dedicar i pensar TikToks i realment una cosa que al final no estava copiant contingut, o sigui, estava pensant jo contingut des de zero, què puc fer amb el meu germà, i si ell em demana un AirPod, ell em demana no sé què, com ho puc treure jo al mòbil, i això requereix temps, i en el moment en què, també penseu que en un moment en què la gent estava a casa, i mirava el mòbil, tenies visites, i va arribar un punt que crec que això es va haver d'acabar, i no té sentit continuar-ho. I tu guanyaves diners amb aquest TikTok? O sigui, tenies molts seguidors. Hi havia molts likes i molts... Perquè molts... 35.000, pot ser? 35.000 seguidors tenies? No, 26 o així, passa que n'he perdut, He perdut seguidors. Sanyes, parlant de TikTok, estic tocat. Sí, això és un dels meus grans èxits de la vida, és el tema. Jo crec que això és digne de tenir una Viquipèdia i posar fundador de Estic tocat. Sí, crec que, no sé per què encara no tinc Viquipèdia, però no, crec que ho posaré a la làpida. Potser perquè no ets tan conegut, no? Jo crec que sí, 26.000 seguidors al TikTok. Clar, però ho ha deixat. Crec que m'ho posaré... Explica'ns, què és això de l'Estic tocat? Jo crec que és una cosa que em posaré a la làpida, al final... Estic tocat és un hashtag que vam crear amb un grup de gent més, per tant el mèrit diguem que és comú, però sí que jo vaig proposar el nom de Estic tocat, no? I
I no, és una cosa... És d'aquí, és d'aquí. Ve d'aquí. No, perdona, és d'aquí, perdó. Doncs el nom se'm va acudir i ara, hòstia, l'altre dia ho pensava, bueno, mirant el paratí de TikTok, encara la gent el fa servir en català. I té 850 milions, o sigui, a punt d'un bilió de reproduccions. I és un hashtag molt viral que se'ns va acudir un dia de pandèmia. Parlar de la paraula en estic tocat, o sigui, estic tocat, suposo que deu... Sí, ha envellit malament, però l'idea era TikTok Cat, al principi ens dèiem el grup TikTok Cat, és TikTok Cat, és TikTok català, i gràcies a això vau crear... Estic tocat, d'estic tocat. Té un doble sentit. Era un joc de paraules que el que em fa gràcia és que no té cap, o sigui, no té cap sentit, tipus, estic tocat, No, però però està superguai, perquè l'expressió estic tocat és xula i... Clar, jo pensava que era d'unir de cultures d'espanyol i català, en plan, és d'Espanya, TikTok i Cat, o sigui... clar. Jo vaig pensar això. Una cosa, anaves a dir alguna cosa? No, anava a dir... Bueno, encara tinc temps d'entrevista, no? Bueno, jo abans volia fer una falca de que estem al Twitch, estem a l'Spotify, estem al YouTube, ja ho sabeu, estem cada dilluns, en principi, i res, estem molt feliços de tots vosaltres. Sempre fots el mateix, tio. Però avui Sempre intentes colar la promoció. Però avui m'heu dit que era l'últim convidat, no jo? O sigui, és l'últim final d'any i final de Can Barraca. Final de carrera. Sí. A mi l'únic... Perdona, Digue'm. així com per última cosa i després tu acabes, Sí. Però no, a mi m'agradaria preguntar-te, perquè clar, tot això del TikTok, no, ha tirat endavant a molta gent, a molts projectes. Ostres, fer-ho en català em sembla una mica limitar-te, no? Què vols dir? Què passa? Que, o sigui, seguint... Tu m'has entès, no? Sí, clar que... O sigui, no costa res fer en castellà, perquè crec que saps parlar castellà... No, jo us he entès perfectament, o sigui, entendre-us us he entès perfectament. Passa que, o sigui, això ho vaig explicar l'altre dia amb uns nens d'ESO, clar que feien ESO, però intentaré explicar-vos-ho igual perquè ho entengueu. Per gent sèria. Al final, penseu una cosa, vull dir, sí que és veritat que el públic és més limitat, no? Perquè al final sabem que catalanoparlants hi ha 10 milions de persones com a molt en el món, mentre castellanoparlants són més prop de 400 milions de persones, si no m'equivoco. I sí que és veritat que, per tant, és a dir, com a molt pots arribar a aquest tope de persones, però també és veritat que hi és una manera més fàcil d'arribar i tens un nínxol, tens un buit de mercat, no sé si m'heu seguint, Vale. Que permet arribar a la gent d'alguna manera més fàcil, perquè també és veritat que hi ha menys creadors de contingut i al final no deixa de ser la meva llengua i crec que també es pot viure d'això. És més complicat, hi ha lloc per poca gent. És complicat i no complicat a la vegada, perquè és el que tu dius, o sigui, avui en dia aquí a Catalunya una persona que es fa mitjanament famosa o que ofereix un contingut mitjanament interessant i que ja té un públic, arriba a la gent i ja té feina, vull dir que pots viure això. Sí que és veritat que... A mi m'agradaria, a mi m'agradaria que comencés que la gent s'animés a fer, que hi hagués més gent que s'animés a fer contingut en català i que hi hagués més varietat. Jo crec que la gent s'anima i varietat n'hi ha. Passa que és veritat que, de fet, a mi m'agrada molt, em surt una noia a TikTok que es diu Júlia no sé què més, però que fa un contingut cultural. Ja sé, la Juliana de Canet Rock. No, tu vas dir la Juliana Canet. Ah, vale, no. És aquesta. Juliana Canet, que crec que és el seu cognom, no de Canet Rock. No? Aquest t'ho vas dir. I Juliana de Canet Rock. No, em refereixo a una que es diu Júlia, que no sé, fa com un contingut tipus d'arts i m'agrada, tipus penja, no sé, fa coses guais. Però... Bueno, ens interessa molt això que dius, però és que hem d'arribar al final. Perdó, un segon que acabo, Vale. Dic, m'agrada molt el... No sé què anava a dir, hòstia, m'he despistat. És que hi ha un noi allà que no sé què fa. Com es diu? Qui és? Ah, és el teu nòvio. Sí, és el nom d'aquella actriu que va venir la setmana passada, que es diu Maria Morera, que va guanyar el Gaudí. Doncs aquell noi em despista. Anava a dir una cosa, Què m'has vist preguntar? Perdona, No, que és difícil i no és difícil. Que és difícil... No, que hi ha d'haver-hi més varietat. No, sí que és veritat que dedicar-se a aquesta creació de contingut en català costa, perquè realment molta gent que s'hi acaba dedicant acaba cobrant i vivint de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, no fotem. O sigui, al final acaba molta gent passant-se a la ràdio, tele, etc. perquè és que no, o sigui, els números costa per donar... Clar. Està molt bé, la veritat és que acabar així jo crec que està molt bé. És un molt bon final del programa, estem molt feliços de tenir-te aquí, Sanyes, esperem que vagi molt bé la teva carrera professional amb el Black Blog, amb el TikTok... El Black Blog, bueno, parlarem, però és difícil que es torni a fer. Segur que no hi ha cap sí. problema.
I res, ens veiem la setmana que ve amb un xaval que està començant amb el món del no sé cap, de la música i del tècnic de so. Qui és? Martí Múrcia, em sembla. Martí Múrcia, el tindrem la setmana que ve. Res. Gràcies, gràcies. No, anava a dir gràcies per convidar-me. Sí. A tu. Gràcies per... Doncs res, ens veiem al pròxim programa. Adeu. Bona nit. Bueno. Avui a Can Barraca un convidat que feia molt temps que teníem ganes de que arribés, de que vingués i estigués aquí amb nosaltres. Iniciant amb el món de la interpretació i futur tècnic de so. Martí Múrcia. Martí Múrcia, gràcies per venir. Com estàs? Molt bé, molt feliç Jo he de dir que jo sóc molt fan. D'aquí? Teva. Meva? Sí. Hòstia. Bueno, et coneixem i et seguim per tot el que vas començar amb la vida sense la Sara Mart, amb el teu paper de fill de l'alcalde, feia? Que de fet actuava amb tu a la pel·lícula. Sí. I et seguim des d'arran d'això i ens agradaria parlar una mica avui amb tu no només del tema de la interpretació, sinó també què estàs fent ara i tot plegat. Vale, sí, doncs res, jo vaig començar amb el món de la interpretació amb els 14 anys més o menys i vaig ser molt feliç, però a la vegada em quedava molta ansietat tot el tema del món de l'actuació, de que et truquin, del no treballar, estar transformant en una cosa molt abstracta, i he decidit aquest any fer canvi d'aires i el que estic fent és estic estudiant per ser tècnic de so. Que no sé si sabeu què és, però és les persones que sonoritzen els espais dels directes. Puc també fer directes de televisió, de moltes coses. I res, estic molt content, estic molt tranquil i res, me'n vaig a aquest pis tan bonic i és l'única pega que tinc. És veritat, ens han comentat que vius a Can Barraca i que... Sí. No, estic visquent amb els... Bueno, anava a dir amics... Bueno, tinc un col·lega que vaig conèixer per allà a la Garrotxa, que es diu Sanyes Mac, que em sembla que el va portar la setmana passada, em sembla. Sí, el van portar... Un personatge important. Sí, era... Molt personatge. Bueno, era bon tio, però i realment crec que tenia coses interessants a explicar. Sí, era bastant prepotent. Bueno, és igual. Sí, un punt. Sí, una mica. Bueno, doncs aquest és el meu company de pis, Garrotxí. Llavors vaig conèixer també una xavala a través de la pel·li que es diu Maria Morera, que també la vau portar, potser, no? Sí, però és que... van portar la Maria. Bueno, aquesta és una mica rara, però... Sí, bueno, jo crec que és bona tia, al final. Sí, al fons és bona tia. Crec que... Jo no ho he trobat, però crec que pot ser bona tia. I llavors l'Adrià Salazar. Em va donar... Bueno, em va donar... Digueu. No. Per què tècnic de so? Tècnic de so. Exacte, explica'ns això de per què aquesta decisió, perquè nosaltres aquí som tots mans de la interpretació i aquest tema sempre ens ha quedat més... Us ha fet mal que em deixés la interpretació, no? No, més que res que nosaltres també patim, és a dir, tots patim en aquest món i... És que ha tret un temazo, clar, és que això és veritat. No, realment... Jo crec que hi ha algú que jo admiro molt de... Vull que... Hi ha algú que m'agrada molt... Que em lio tant. El que volia dir és que... No passa res. No, ostres, saber trobar un plan B no és fàcil. Un plan B que t'agradi, un plan B que hi vegis futur i que mentre et formis doncs disfrutis, no és fàcil. Llavors, per què? Aquí ve la meva pregunta, no? Per què vas triar? Vale, volia contestar primer a la frase de plan B perquè estic molt... O sigui, sí que va començar a ser un plan B, però sincerament estic tenint molts dubtes de si vull encarar la meva vida professional. Això o el món o sigui, m'està agradant tant el tema... Sí, el tècnic de so que... Bueno, i per què? Doncs jo vinc de família de músics, els meus pares els dos són músics, la meva germana toca el cello, el meu germà, bueno, tot i que no s'han acabat dedicant professionalment, toca el violí, toca el contrabaix també, i jo toco la guitarra i la bateria. Llavors el món de la música sempre ha estat, i el món del so ha estat sempre com un espai molt de casa per mi. És un espai molt reconeixible, no me n'estic anant a fer una cosa molt abstracta des del meu punt de vista. Llavors, estic veient que és una sortida a nivell professional molt ben pagada, que disfruto molt fent la meva feina
Tiren, sí. No, és en Biel, no viu de la Maria. Qui és aquest? És el tècnic de so d'aquí de l'espai? Sí, és en Biel Castro, el que t'hem presentat abans, el no viu de la Em sembla Maria. que no se sent gaire bé. Si vols et puc donar algun consell després. No, jo Tinitu, et volia preguntar sobre el... No, i això, per un moment. I llavors és un espai molt... que m'hi sento molt còmode, llavors bàsicament no estic... O sigui, jo vaig entrar en el món aquest com a plan B, però estic descobrint que és una cosa que m'agrada molt. Jo et volia demanar si creus que és compaginable els dos mons i si t'has plantejat ara potser que parles de dubtes que has tingut últimament de la interpretació amb el tema de tècnic de so. No sé si tu t'hi veus dedicant-te a aquestes dues coses alhora en un futur. Sí, molt bona pregunta. Jo el que considero és que en el fons el que estàs fent és art. I l'art sempre ha de ser compaginable, sempre. Un tècnic, perdoneu, el dubte, un tècnic és artista? L'altre dia vam tenir aquest debat, no?, amb el convidat que vam portar amb el Sanyes Mac de si la màgia era art. Des del meu punt de vista, no. Des del meu punt de vista, sí, l'art és una via de... Sí, per expressar-se, ens comentava això. I el Sanyes ens deia això, no? El so? Veus, aquí tinc més dubtes. Jo el que diria d'això del so és que també depèn. Jo crec que hi ha gent, o sigui, hi ha sonidistes que arriben per fer la feina que quan ja el projecte està creat, però moltes vegades clar, és el mateix, pot ser molt part. No és el mateix dissenyar, crear llum i so, que també et dic, hi ha una diferència, sé que a tu t'agrada més el so en aquest cas, però perdona'm, però jo sóc molt més fan del tema de la llum i crec que el tema de la llum sí que hi ha una part artística. Sense llum no hi ha però crec cinema. que amb la llum pots expressar molt més. Amb la llum hi ha una cosa artística, però amb el so, jo crec que el so és una cosa molt més tècnica, és a dir, s'ha de sentir correctament, però el tema de la llum és una cosa que també, depèn d'una llum o una altra, expressaràs una cosa o una altra, que amb el so no passa. Totalment. Amb el so això no passa. Tot és un engranatge que sumat doncs, fa que el producte sigui perfecte, no? Però, per exemple, sincerament, nois, un vídeo, qualsevol xorrada amb un mal so, jo no aguanto ni 30 segons mirant-lo. Sí, però crec que tot i així és una feina tècnica, és una feina artística. No hi ha una part creativa darrere com crec que amb la llum sí que hi ha. Vale, no sé, perdó, que estan parlant del tema creatiu. Sí, no sé tu ni tu, sé que t'agrada més el so, però... Clar, sí que és cert que en el tema tècnic, que és el que estic estudiant ara mateix, sí que es queda molt cuidada la part artística, perquè és... tu tens això i tu has de passar això i que soni bé. I llavors la teva única funció, que és reduir-ho molt fàcilment, és que soni bé. Però, clar, jo em considero bastant... que tinc com una inquietud artística bastant bèstia, llavors el que estic intentant és entendre la màxima part tècnica de tot el tema del so, llavors poder-la transportar en el meu espai, per exemple, la música, m'molaria molt ser productor musical, em molaria molt fer moltes coses a nivell de so. Sí que el que estic fent ara mateix és molt tècnic. On ho estàs fent, tot això? Estic a l'Institut del Teatre de Terrassa, a l'ESTAE. Hòstia, però hi vius a Barcelona, no? Sí, bueno, no sé si ho he comentat abans. Però sí, que marxes per això, no? Marxo perquè, clar... vam parlar la setmana passada, crec, amb el... Bueno, amb la Maria. Amb la Maria. No, fa 2 setmanes, amb la Maria. Sí que ho vam parlar. I sí, deien que te'n anaves de... Sí que me'n vaig. És una llàstima perquè crec que he estat molt feliç aquí en el pis de Can Barraca. I de fet avui és el meu últim dia, no sé si ho sabíeu, però avui me'n vaig de Can Barraca. I és una tristesa, però bueno, crec que és un pas endavant cap a nivell de comoditat, o sigui, crec que ara estic molt estressat perquè és que estic cada dia 3 hores al tren i era molt més fàcil a nivell logístic i també tinc un pis sol, llavors tindré molta llibertat per fer moltes coses que, per exemple, els meus companys de pis últimament estan com molt hate, o sigui, estan conviveixen molt la llibertat. No els trobaràs a faltar? Vull dir, tot l'ambient, amb tot, vull dir, amb aquells que venien al León, Anton... Sí, me l'estimo al fons, però són substituïbles, crec. O sigui, crec que... Sí. Hòstia. No, o sigui, ho penso sincerament. Sí, és fort. No, al final... O sigui, la meva felicitat va per sobre de tot això. Clar. I crec que aquí no sóc feliç Però encara. llavors... Els amics van i venen. Recomanes 100% aquesta formació que estàs fent ara, tot i que puguis... Bueno, dius que podràs, no? Llavors portar-ho al teu lloc més musical. El micròfon és aquí, Perdona. Sí, exacte. Això t'ho volia comentar. Crec que els tertulians d'aquí Can Barraca molts cops... Sí, bueno, no t'hem convidat que ens donis lliçons de com hem de fer el podcast. Sí, exacte. Per això ja tenim un tècnic de so que treballa molt bé. Sí. Maria, estàs dient alguna cosa? No, doncs això, no? Que al final, bueno, si recomanes aquesta formació, doncs es queda aquí a l'aire. I res, no sé, el nostre estimadíssim com anem de temps? Portem una hora ja de l'entrevista amb en Tinitu? Portem ja una horeta.
Com estem anant? Hem de tenir en compte que... Jo m'han quedat dubtes, per en Tinito, no sé si puc llançar-los. El tècnic, a veure, un segon. Tècnic? Perquè una cosa que crec que també esteu pecant molt és que esteu portant actors molt com a consell des de fora, que jo ho estic veient des de fora. Sí, endavant. No, i estem oberts a... Gent molt similar, crec que esteu portant Marionat Pagès, Adrià... Sí, però és una cosa que també estàvem contemplant, al final pensa que... S'acaba de caure. Acaba de caure el tècnic, Acaba de caure el tècnic de so de la cadira o del llit. Tinc feina d'una puta vegada. Tècnic de so, sí, exacte, connecta amb el... S'ha desconnectat? S'ha parat? Bueno, bé, no passa res. Seguim. Ara, quan acabem el d'això ens aniré a la següent entrevista. No, jo comentava... Sí que és veritat que hem portat gent molt similar, també has de pensar que al final hi ha una feina darrere, que és de buscar gent, tot això. Jo no... Recordar... No volia retreure res, o sigui, estem aquí en plan de bones. No, sí, segur. Tenim 2 temporades de Can Barraca. La primera temporada van portar gent molt guai, no sé si vas vist. Sí, no ho vaig veure. Ho vaig conèixer quan em vau enviar el WhatsApp per convidar-me, vaig començar a mirar 2 vídeos. Doncs van portar la Clara Galle, van portar l'Isaac Alcaide, van portar... Qui més? Clar, veus, són perfils... No els conec, però em sonen com a d'actors o... No ho sé. Home, Clara Galle el coneixes segur. No em sona, Bueno, en fi... Bueno, ho hem de deixar aquí, nois. Sí, crec que diuen... Què diuen, Biel? Ho hem de deixar aquí? Hem de deixar-ho aquí. Moltíssimes gràcies, Martí, per venir. Res, aquí estem per tot. I ha sigut un plaer, de veritat, tio. De veritat, merci. Adeu! Adeu. A tots i a totes, aquí un dia més a Can Barraca. Avui tenim el plaer, la gent que ens està mirant des de YouTube, a aquest preciosíssim actor i model, no? Tom Vieira. Un aplaudiment, sisplau. Un aplaudiment per en Tom. Estic molt d'acord amb això que dius, Maria. Jo quan ha entrat per la porta he dit quin tio més guapo. Quin tio més guapo. T'ho diuen gaire, això? Clar, sí, bueno, sí, a vegades m'ho diuen. Sí. Què vols que et digui? No, està bé. No, però... De veritat, t'ho dic, m'ha agradat molt. Bueno, gràcies. Tu, però el tema de model, jo no m'hi considero pas, model. No? No, volíem parlar amb tu d'això. Sí. De fins a quin punt creus que ets actor, també perquè has fet feines de model, si no m'equivoco. Sí, jo he fet feines de model per 2 motius. Un, perquè és una manera de... Econòmic, no? Bueno, un, econòmic, sens dubte. Sí. Vull dir, al final és un... per quan no estic treballant d'actor i tal, doncs al final són diners. I després 2, perquè és una manera de fer contactes en un sector, en aquesta indústria que està bastant agafat de la mà, el món del modelatge també, amb el món no de la interpretació, sinó... Bueno, sí, que al final és una... Bueno, totes són feines relacionades, no? Contactes. De cara al públic i tot això, llavors, per aquests 2 motius. Però jo no m'hi considero pas, de fet, jo no disfruto gaire quan faig sessions de fotos. Però tu no vas començar amb el modelatge, entenc? Sí, per al teu Instagram i tot. Sí, o sigui, jo vaig començar amb el modelatge, però perquè es va donar la... No, però em refereixo, vas començar amb el modelatge abans que amb l'actuació? Bueno, no, o sigui, en veritat jo amb 10 anys vaig fer una obra de teatre professional i llavors després, amb 16 anys, jo vaig fer una sessió... Tot va començar perquè jo no tenia Instagram. Em vaig obrir Instagram i em vaig fer una sessió de fotos amb el meu germà i amb l'Àfrica i la Lu, que no sé si els coneixeu, però són un ballarí i una DJ que vull dir, fan moltes coses molt guais, que de fet estan en el grup de Cute Move aquest del Leiti, Sen i tot això, bueno, un cantant. Sí, aquest sortia a la sèrie. Doncs tots aquests, i vam fer una sessió de fotos junts, llavors la vam publicar i Chaoticon va contactar un dia per les xarxes. I llavors arran de la sessió de fotos que vaig fer amb Chaoticon van sortir més feinetes de model. I clar, totes eren pagades amb espècie o gratis. Llavors una agència va contactar amb mi i em va dir escolta, això que estàs fent gratis, que sabies que pots cobrar per això. I vaig dir, hòsties, doncs anem a saco por ello. Però jo el que volia ser actor i el que m'agrada és actuar. I com vas descobrir que... O sigui, com vas entrenar al món aquest de l'actuació?
Per contactes de No, aquesta obra que deies professional. Sí, realment, gràcies a... Bueno, l'obra de teatre... Parla'ns una mica d'aquesta obra, perquè jo crec que he vist un fragment Llibertat, es deia. de Ton... ¿Cómo te llamas? Sí. Moreno. Sí, bueno, era una obra que parlava sobre l'esclavitud, una obra que va agradar bastant a la sala petita del Teatre Nacional, i era molt guai. I això em va sortir perquè un company meu, el seu tiet és el Josep Maria Mestres, un company meu de les hores de la primària, el seu tiet és el Josep Maria Mestres, i just estava preparant aquesta obra i buscava un nen del meu perfil i d'aquella edat. I llavors li encaixava molt i em va agafar. Vaig fer un càsting i tot i em van agafar. Que guai. I després, més endavant, clar, això del modelatge em va servir perquè gràcies a la meva repre de model em va presentar una repre d'actors que coneixia. Ah, són diferents? O sigui, treballen com a les mateixes oficines però són empreses diferents. Vale. Quina agència és? Que és Salvador Actors. Vale. Llavors la meva repre de model, jo li vaig explicar un dia que m'agradava tot aquest món i em va dir, hòsties, doncs et presentarem la repre d'actors. I ens va entendre molt bé i llavors a partir d'allà doncs, van fent càstings i coses d'aquestes. Si no m'equivoco, després d'aquesta obra de teatre has estat fent altres coses. Vas estar a una pel·lícula... Que estava Ros, no? Ah, sí, sí. Bueno, una pel·lícula que estava més Ros d'una. i una sèrie que també et van Jo molt tenir de Ros. fan. Sí. I últimament has estat, ja anirem per parts, de moment començarem pel principi, però també has estat, ja ens ho explicaràs més endavant, amb una sèrie com amb un personatge més important, que ha sigut potser no sé, potser m'equivoco. Sí, ha sigut el més important com a actor ara mateix. Sí, Ros va ser perquè just aquell mes estava rodant les dues coses, vaig rodar les dues coses i per la sèrie, que era on tenia més sessions, em volien Ros. Llavors, per la pel·li, quan vaig fer la sessió... Ah, va ser així? Sí. Hòstia. Llavors, just estava rodant les coses a la mateixa vegada. Caram. I per això surto dels dos projectes Ros. Quins projectes són que no ho hem mencionat? Era Una vez però ja no, dirigida per Manolo Caro a Netflix i a través de mi ventana. Vale. Molt bé. Sí. I últimament has estat fent una altra cosa que vas estar gravant, de fet, fa ben poc, que es veurà properament, si no m'equivoco, a RTV, espanyol, sí. Sí, vaig estar rodant la temporada 3 de Hit, vam estar 3 mesos i rodant-la i sí, això s'estrenarà d'aquí 2 mesos a cadena pública. I jo, bueno, a mi m'agradaria saber on t'has format, no? Perquè, sí, per ser model no t'has de formar, però... Bueno, això és un dilema, no? Però seguim, sí, ja en parlem un altre dia. Sí, no? O sigui, bueno, ja m'enteneu, però... O sigui, t'estàs formant ara, que ara no estàs fent res, o... Jo vaig fer... O sigui, no he seguit mai com una formació contínua com a tal, o sigui, no he fet una carrera, sempre he intentat compaginar amb el curro i formació. O sigui, vaig estar 3 anys a Eòlia, vaig acabar l'any passat fent una formació lliure i després, just l'any passat vaig començar a Laura Jou també i aquest any també estic a Laura Jou. Perdó, què és la Eòlia i la Laura Jou? Que no... Són dues escoles diferents de teatre. Però és en plan, és com de 8 a 2? O No, la Laura Jou és un dia a la setmana. Vale. És un dia a la setmana. I els altres dies què fas? Llavors, els altres dies, bueno, faig classes de piano ara mateix. Faig classes Qui de t'ho fa, piano. això? El meu company d'Avís, perquè... Hòstia. Com es diu? Sergio. Sergio. Jo en conec un de Sergio, no sé si... No sé. Jo no. Bueno. Sergio, bueno, vull dir que t'intentes seguir formant Sí, i i ara m'he apuntat a un curs de Joan de direcció, un Vale. curs d'escriptura creativa, no sé, com anar fent coses així, com Clar, saltejades. però sí, fem un repàs de la teva setmana. Els dilluns vas a la Jou, has dit. Dimarts, Dimecres, dijous i divendres. dimecres, dijous i divendres. Clar, fas classe amb en Sergio, suposo. Faig classe de piano i sí, tinc molt temps lliure. Però i el teu i què feu, 8 hores al dia o només et fa classe un rato? No, em fa classe un rato, cabrons. I la resta de dia que... No, la resta de dia, pues, mira, pues, tinc temps de cop i volta, si vull anar a veure una obra de teatre, doncs tinc Molt temps bé. per fer-la. Molt Si bé. tinc un càsting Vale. no vaig estressat perquè tinc coses a entregar, llavors pues, faig el càsting tranquil·lament. Vale. Si vull sortir a festa, doncs surto a festa tranquil·lament i el dia següent no haig Surts d'estar de pensant en si haig d'anar a classe. vaig veure una entrevista teva, Vale, vaig veure un programa teu que vas anar a Can Barraca, que parlaves d'això, de com vau estar gravant a Hit multiverso. i que sortíeu a... I que sortíeu molt de festa. Vaig sentir que vau anar... en una església Sí, o en a un una monestir o església... algo Jo també l'he vist. T'agrada sortir de festa?
Sí. Pots dir que t'agrada sortir de festa. I ho reconeix, jo crec que és un tio... Sí, m'agrada molt És que jo crec que a mi em sones de sortir de festa, ojo, que potser tu i jo... Home, és que si començo a parlar d'aquella nit, Maria... Ostres, no m'esperava que sortís així, no? Un moment. Noi, a veure, no sé què diu el nostre tècnic de so. El tècnic de so que recordem és el nòvio de la Maria Morera? Sí. No sé si teniu alguna cosa més a dir. Jo després d'això crec que no puc dir gaire més. Sí, jo crec que... Jo volia parlar amb en Ton, ja per acabar, Per acabar. Bueno, sempre ho preguntem als nostres convidats, però això... què t'agradaria fer en un futur i hem quedat que no... Que estic tenint un déjà vu mentre estic parlant. I m'està patant un pulmó. No, que és molt interessant tot el que fas a la setmana i tot això. No, això ja sabem que estàs fent ara, però ara entenc que no tens cap projecte a la vista, tipus no tens feina, o sigui... Bueno, no, ara mateix no. Mira, just avui he gravat un càsting. Molt bé. Sí? I aviam si tinc sort. Però bueno, no, també tinc ganes, o sigui, lògicament que m'agradaria estar treballant un altre cop, però tinc ganes també de desconnectar. Sí, tenir molt temps. De tenir tant de temps lliure, no, al final. No, clar. Sí. No, està molt bé desconnectar, però... Sí. No, poca broma, això del temps lliure, que és important. Digo que, bueno, és igual, però... Entre poc i massa. Entraríem en un debat aquí bastant... Sí. Fill de puta. Podem entrar i tenim des de ser el tècnic que diu. Tu de què rius, tio? És el tècnic. Estem fent un punyau, En fi... Bueno, jo deixaria per aquí, no? Jo deixaria aquí, nois. La veritat és que jo no et puc ni mirar la cara ara mateix. Doncs... Venen records. Per què? Què ha passat? Espero que ens tornem a trobar en alguna festa. Ho deixem aquí. Moltes gràcies per venir i res, ens veiem al pròxim programa. Un petonet. Adéu! Va, que això ja s'està acabant. Sí, i baix. Bona tarda, bon vespre... Buah, ja l'estarien. Bona tarda, bon vespre a tots i a totes, benvinguts. De fet, el que és l'últim programa, ara sí, de Can Barraca. Honor. Tenim avui un convidat molt especial, que és el nostre especial tècnic de so de Can Barraca. Crec que estàs fent la feina de realització i també de so i tot plegat a Can Barraca. Biel Castro, com estàs? Molt bé. No, tinc aquí el Martí Múrcia que... Martí, deixa-la, és el nostre tècnic. Està fent gestos de que és molt difícil, doncs... Hola! Està saludant a càmera. Res, molt bé, encantat de... A mi, o sigui, és la primera entrevista que et fan, no? Sí. Ja. Tu no havies fet... Bueno, en general, els tècnics de so no se'ls entrevista mai i és molt interessant. No, però sempre passen, jo crec que en un segon pla, però és el que comentàvem abans. Fa 2 o 3 setmanes ho comentàvem, crec que l'entrevista amb en Martí Múrcia, que al final el tècnic de so hi ha una part... No vull ser elitista, però que hi ha una part més... Com que al final són tècnics, no són artistes, per tant crec que el que poden comunicar... No per això menys interessants, perquè a mi de cop i volta m'interessa molt també saber com un tècnic de so, per exemple, munta un espectacle, és a dir, jo no en tinc ni idea. Clar, tu ets tècnic de so. Clar, no, això potser podem portar un tècnic de so i que us expliqui... Jo no sóc tècnic de so, llavors... Vale, perquè aquesta... perquè tu... Perdona, guionistes de Can Barraca... Perdona, què estàs fent ara mateix? Què estàs fent tu ara? Doncs res, sí que és veritat que ara he tingut l'oportunitat de fer de literalment totes les darrere la càmera de Can Barraca, però jo no sóc tècnic de so, jo estic estudiant cinema i apunto cap a un altre més. Vale, i perdó, et van posar tipus darrere les càmeres perquè tipus no... O sigui, per parlar no et consideraven capacitat o com? Sí, suposo que em costa una mica, tot i que els dies que crec que he sortit en el programa crec que han sigut els millors, però... Però sí, res. Sí, encara recordo aquell dia que vam trigar un 45 minuts en poder-nos connectar, aquell dia també que la càmera es va penjar... No, jo recordo molt de la Zoe Arnau que vaig quedar molt bé. Què va passar? No, vaig fer la feina ràpid,
concret, concís, eficaç, sobretot. No, a mi el que m'agradaria saber és realment, és a dir, anem a desmentir tot això. Això no és Sálvame Deluxe, això és el nostre podcast. Per què estàs aquí, realment? Per què has estat tècnic de so de Can Barraca? Doncs mira, fa un any i 3 mesos vaig tenir la mala sort de conèixer-te i suposo que enxufe he acabat... Bueno, hi havia algú que s'hagués d'ocupar que això se sentís i s'escoltés. Molt bé, genial, jo crec que està resolt, la veritat. Com ha sigut això de treballar amb la teva parella? Estàs parlant de la relació amb la Maria Morera, la teva No, ella m'ha parella? preguntat per què estàs aquí i vale. la veritat. Ho dic perquè, ara podem afirmar que tens una relació amb l'actriu Maria Morera. Jo em plantejava si en el teu cas per estar estudiant cinema era com una manera tipus per buscar alternatives per si no trobaves feina. O sigui, era una opció tipus d'entrar per la via directa al món o no sé si buscaves... O sigui, no sé si tenies aquesta intenció, eh? No. El teu objectiu era anar a la gala dels Premis Gaudí. Ja està. Coneixent a la Maria o fent Can Barraca? Coneixent a la Maria. Sí, perquè... No? Sí. Clar. Sí. I això t'ha facilitat, t'ha ajudat a aconseguir feina a nivell audiovisual... Totalment no. No? No, en absolut. Can Barraca ha sigut la primera vegada que he cobrat de fer alguna amb una càmera. Bueno, s'ha de començar per tot arreu ja. Has cobrat per Can Barraca? A mi m'agradaria, no?, entrar a la secció que havíem dit. Jo crec que aquí on el veieu, no?, que tècnic de so, o, bueno, intent de tècnic de so, etc, estudiant de cinema. Però a la em considero molt més tècnic d'imatge a Can Barraca. D'acord. Sí. Doncs tècnic d'imatge. I a mi m'agradaria... Realitzador. M'agradaria que agafessis la guitarra, Sanyes, i que li donguessis perquè... Toques la guitarra? Aquí, en Biel Castro té una cançó penjada a Spotify. I ens l'ensenyarà avui en primícia. I res, a mi m'agradaria que toquessis un trosset. Com a últim convidat de Can Barraca. Sí, bueno, necessitaria una celleta. I tant, bueno, i tant, ho he dit molt ràpid. Suposo, sí, la tenim per aquí, de seguida te la porto. No, perquè al final Sí, suposo. crec que és important que es mostri aquesta part teva més artística. No? Més artística. Total. No sabia que cantaves. Jo tampoc. Per un moment, m'agradaria saber aquesta cançó, per què la vas fer? Mira, jo abans de conèixer tenia una parella. I... Que entenc que ara és la teva exparella. Què està passant? Què està passant? Escolta, tu calla, que a tu t'hem contractat per... Però bueno, estem en directe o no? No toquis, tu no toquis. Per què talles, tio? Perdoneu, és el tècnic que no... Serà impossible, tio. Puto becari. Vale. No, res, doncs, com tothom, doncs, tenen exparelles i jo durant la quarantena vaig fer una cançó que li vaig regalar pel seu aniversari i per regalar-la l'havia de penjar. Ho vam parlar fa setmanes regalant experiències per sobre de regalar coses materials. Sí, jo endavant, no tenia diners. Endavant, sisplau, amb la cançó. Primer m'hauria de recordar, feia així. Ja me'n recordo. Vinga, endavant, va. Som-hi, va. Acabem Reprèn allà on ho has deixat. Una part i... Sí, acabem l'entrevista. Acabem l'entrevista així. Ja Hem viscut tot allò que hem aconseguit i ara penso en un sentit que no sé si més feliç. M'estic un pam, surto sempre respirant, que tu l'obris ben radiant. Bueno. Terrible, increïble, Biel. No he donat ni una absoluta nota. Bueno, està bé, està bé. Ni de res. Al final recordem... Demano perdó total. No pateixis, recordem que ets No m'hi tècnic. considero. I t'agradaria dedicar-te, perdó, per la gent que no et coneixi, que algun dia o altre estic segur que et coneixeran, perquè considero com a persona que et coneix que ets una persona molt de talent. T'agradaria dedicar-te a... La música? Sí? No. No sé. No, al cinema.
T'agradaria dedicar-te al cinema? Alguna tasca concreta? Direcció m'agradaria bastant. Últimament crec que m'està cridant molt l'atenció, si no direcció de fotografia o qualsevol. Direcció d'actors? De fotografia. No, de però has dit fotografia o direcció general de pel·lícula, no? Direcció de pel·lícula, sí. Sí. Perfecte. Aspirem al... Doncs res, gràcies Biel, ha sigut un plaer tenir-te aquí com a últim convidat de Can Barraca. Perfecte. Gràcies per ser-hi i recordeu que ens veiem, no ens veiem més. No, moltes gràcies a vosaltres per l'oportunitat. Que vagi bé. Jo marxaré d'aquí amb els diners i ja ens veurem. Que vagi bé, adeu! Adéu! Va, Tinito, vine cap aquí, o com ho fem? Va, Sí, sortim que tots, vingui no? i ara... Per sortim, no t'hi fot. Bon dia, bona tarda, bon vespre, no sabem quants esteu escoltant. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per haver sigut aquí, perquè ara sí, efectivament, heu vist que avui era un capítol especial, és l'especial final de Can Barraca, perquè s'acaba aquest projecte, s'acaba aquesta aventura aquí. Heu vist que ens hem entrevistat a nosaltres com si fos això un programa que ens hem Se'ns ha dedicat. anat una mica la olla, he de dir. Bastant fort. Hem molt bé. No sé, ha sigut el que els hem volgut oferir, ha sigut així, ha anat així, al final també ha acabat sortint així. Hem fet una entrevista a cada un, els 5 que hem estat aquí a davant o darrere les càmeres, i res, jo m'agradaria... A mi, digues. No, digues. Ara que fem l'acabament i ja està, però a mi m'agradaria dir que algunes coses que s'han dit són evidentment mentides, són part de la ficció, Òbviament. això s'entén, però recalcar-ho perquè sempre sortirà el típic de No, òbviament. què ha passat entre tu i Anton? No, està clar que res, jo i en Biel que- estem bé, en Martí està molt content amb Està el que està preocupada fent. per això, No, però està tot enteneu-me. bé i formava part tot Exacte, del ja ho joc. enteneu perfectament, Pots que continuar. estàvem dient moltes tonteries, però dit això, a mi només m'agradaria dir que ara efectivament sí que se'ns està acabant parlar davant d'aquests micròfons. Sí. El Can Barraca és una cosa que va sortir com molt espontàniament, tipus per amor a l'art, i vam... És trist, és que... És trist, eh? Vam començar gravant aquí el Llop, alguns vau seguir des del principi, els programes que miràvem al Llop, el càsting, tot. Jo crec que al final també deixa un llegat i una cosa de història de gent, vull dir, al final pensar en Malva Jovany és pensar en Can Barraca, és pensar en molta gent que ha passat per aquí, i que després ja vau veure, va durar poc lo del Llop, però vam seguir amb aquest podcast que teníem ganes de fer per parlar de cultura, i que van portar, crec que, convidats molt tops, tant la primera temporada com la segona. Hi han hagut canvis, vull dir, la primera temporada tècnicament era més fluixeta, ja han passat moltes coses. Bueno, s'ha fet el que s'ha pogut. No som experts d'això tampoc, ho fem des de la il·lusió i des de les ganes de compartir un projecte cultural junts. Sobretot, jo crec que això també naixia de les ganes de crear un espai on poder fer coses junts, experimentar i arriscar-nos i una mica jugar, i jo crec que mira, jo no sé si hi haurà gent que li haurà agradat més o menys, al final nosaltres ens hem passat de puta mare, i és el que tu deies, no? Pensar en X persona o pensar en X moment és pensar en Can Barraca, i és una que t'ha marcat. I que serveix també com a motor motivador per de cara a un futur seguir fent coses, i jo crec que això és una que ens uneix bastant, les ganes de crear i de fer coses junts, i això seguirà superpresent. Això seguirà. El Can Barraca com a podcast segurament està morint, ara està morint, queden hores crítiques, però res, que hem fet coses molt guais, crec, considero, i hem fet coses de les que me'n sento orgullós, i hem estat molt feliços. Jo m'he passat molt bé amb vosaltres, tots vosaltres, amb en Biel també, i que res, que és molt trist perquè això s'acaba. Que a més a tu se't suma que te'n vas d'aquest pis. A mi se'm suma que estic marxant del pis i estic tancant una etapa que s'ha de tancar, perquè considero que s'ha de tancar, però s'està tancant i sap greu perquè s'està tancant. Però que res, que som molt feliços amb vosaltres, guapos. Ai. Maria. Això és molt... Jo no vull plorar, jo t'ho he dit avui al migdia, avui ploraré i no vull plorar, però no ploraré ara, tranquils, tot bé. Però res, em fa molta pena. O sigui, és com que no te n'adones fins que no passa, és a dir, tot i que molts dies
era com, ostres, vale, hem de tirar endavant i tal, però quan, o sigui, ho hem disfrutat moltíssim i ens ho hem passat molt bé, i és això que tu dius, és a dir, jo crec que mirarem els vídeos o escoltarem coses d'aquí uns anys i ens en riurem i tant de bo poder com seguir trobant-nos per altres projectes, però seguir trobant-nos amb la mateixa il·lusió i res, doncs que això s'acaba aquí, però que no us podem tampoc dir que nos esfumamos de la vida. Jo també penso, això us ho explicarà més ben Ton, però que és, al final, quan acaba una cosa, en comencen moltes altres, i Can Barraca al final serà una mica això, al final aquí ens hem conegut, vull dir, ja ens coneixem nosaltres, però que, o sigui, no s'acaba aquí, això és seguríssim. No, què va, sens dubte. O sigui, tinc claríssim això i és acabar això per començar-ne un altre nou i millor i, bueno, no, però no sé, com seguir fent coses junts, tios. I a mi m'encanta pensar en que això, l'haver-ho gravat, quedar registrat i d'aquí uns anys com veure-ho i literalment en riure'ns, en plaçar, saps? Vaya flipats. Sí, com vaya flipats, perquè i tal, no sé què, però bueno, sí, és un material superxulo que està aquí. Jo, no sé, només vull agrair perquè sí que és veritat que no ens ha vist molta gent, o sigui, no ens ha vist tot el món, però... Bueno, però Déu-n'hi-do. Sí, Déu-n'hi-do les visites que tenen alguns dels vídeos, Déu-n'hi-do, i precisament per això m'agradaria agrair la gent que ens ha escoltat i que ens està escoltant, que hi és, realment hi ha gent, i gràcies a tots i a totes aquests que heu estat aquí, que ens heu escoltat, a vegades ens han fet una mica pesats, a vegades jo crec que hem compartit com molt... Tipo, les nostres inquietuds, que sempre jo vull sortir a festa sí, però també tenim coses a dir i tenim coses a explicar i a preguntar i tenim, no sé. Sí, i a tota la gent que ha vingut també, tots els convidats que hem portat i a tota la gent que ha sigut partícipo, que ha estat de públic en algun moment, que heu sigut superespecials i que hem sigut molt feliços portant-vos. I res, ja està, jo crec que... Jo només crec que Can Barraca és una cosa que, tot i que s'acabi, com no morirà mai, al final l'essència de Can Barraca... Com mantenint això en sang. Jo crec que sí, jo crec que no... Si al final, de debò, ho dic de debò, crec que hem fet bona feina, gràcies a tots vosaltres, i res, Biel, vine cap aquí. Biel Castro està vinguent cap aquí. Posa el plano general, vine cap aquí, que ens acomiadem de la gent. Com ho fem, això? Tipo, dient adéu o cantant una cançó? Home, jo crec que si cantem una cançó, això queda per todo lo alto, no? Sí, per todo lo alto, o pot quedar també en plan com ultra mega cursi, però bueno, tu, sí, suda. Uah, podria ser... Ui, també ja ens està gravant. No sé fins a quin punt... És que clar, estava pensant, quan somrius, al final ja som final d'any, 31 de desembre... Ara que la nit s'ha fet més llarga... Però si ja ha passat, Nadal. Bueno, sí que s'ha fet més llarga. Què hi dieu? O quan somrius, o jo proposo una alternativa que és la gent que estimo o que es grasses. Hòstia. No sé quina... Buah, és que no me la sé. No? I és molt difícil de cantar. Fem la... Quan somrius. Quan somrius. I... res, ens acomiadem així. En Tinito tocarà la guitarra. Nosaltres ara anirem a sopar i ho deixarem aquí i sap greu perquè a la que això s'acabi s'haurà acabat Can Barraca. Sí, cantem aquesta cançó, però entrarem una mica, és perquè trist. jo tampoc és que la sàpiga. És molt trist, És que ja està. M'està vinguent tot ara, cabrons. Ensenyar està plorant, No. T'he vist els ulls llorosos. No. Llorosos. Això tu, jo no, jo estic bé. Jo estic a punt de morir. Deixa de remenar i vine cap aquí. Per què jo no surto al plano, Biel? Què està passant? Per què la Maria i jo no sortim? Vale. En Tinito ja està a la guitarra. Jo la lletra me la... Bueno, Jo no me la sé. No. Aquí? Et va bé? Aquí? Sí, és que jo no me la sé. Vaig a mirar els acords. Ara... Quin to és, aviam? Toca'ns una mica el so. S'ha fet més llarga. S'ha fet més llarga. Va, comencem? Sí, vinga, va. 3. 1, 2, 3 i... Ara que la nit s'ha fet més llarga, que les fulles ballen danses al racó, ara que els carrers estan de festa, avui que la fred du tant records. Ui, no. Ara que sonen les paraules, ara
ara que el vent bufa tan fort. Avui que no fa falta veure't ni tan sols ballar, per saber que estàs al meu costat. Què diu Camarraca? Diu! És Nadal al meu cor, quan somrius content de veure'm, quan la nit es fa més freda, quan t'abraces al meu cos i les llums de colors m'il·luminen nit i dia, les encens amb el somriure quan em parles amb el cor. Hòstia, no hi ha acord aquí. Fuck. Jo crec que... Jo crec que fins aquí... És que sap molt de greu acabar. No vull aplaudir, no vull aplaudir. Crisis existencial. Hòstia, Fem un aplaudiment ben fort i agafant... Va. Estem molt... Què estem molt... Un aplaudiment ben fort. Va, fins aquí. Tipo per treure-ho tot. Gràcies! Gràcies! Que vagi bé! Ens veiem. Em fa molta pena.